Agents del cos dels Mossos d'Esquadra de la comissaria de Berga van detenir el passat 1 d'abril un home de 28 anys de nacionalitat espanyola i veí de Navarcles com a presumpte autor d'un delicte de robatori amb força en interior de domicili. Pels vols de les 9 del matí del mateix dia 1, el vigilant de la colònia Vidal de Porreig va informar als Mossos que havia trobat forçada una porta d'un immoble de la colònia i creia que hi havia algú a dins. Quan els Mossos van arribar al lloc, van intentar entrar a l'edifici, però es van trobar que la porta d'accés estava forçada però bloquejada. Minuts després, els agents, juntament amb el vigilant de la colònia i el vigilant municipal de Porreig, van poder entrar i observar que faltaven canonades, aixetes, radiadors, cablejat i altres elements metàl·lics preparats per emportar-se. Van accedir a la terrassa i van localitzar una persona amagada dalt d'un teulat i va quedar detinguda com a presumpte autor d'un robatori amb força. El detingut va quedar en llibertat després de declarar a comissaria.